Senyores i senyors, soc l'Héctor Joan i us dono la benvinguda a La Xerrameca. Xerrameca, un programa que s'escriu amb A, o sigui, el nom propi no és La Xerrameca, sinó La Xerrameca. Aquí és una declaració d'intencions, potser, no sé si de lo barroer, però de les coses doncs, una mica com surten i una mica doncs, xarnegues, també, com és aquest cas. És veritat que dic molt això de l'atribut xarnego i al final crec que no és tampoc un atribut tan important del programa, però bueno, s'ha quedat. La Xerrameca és un programa d'estiu que es tracta doncs, de patar la xerrada com si estiguéssim prenent un vermut o prenent-lo, en aquest cas. La beguda estrella de la Xerrameca era la ratafia, però avui doncs, només hi havia vermut a Cal Terrassà. Cal Terrassà, doncs, el bar de confiança, el bar més maco de Tordera, que clar, està colinda tant en Ràdio Tordera, fa cantonada, podria fer un botró aquí en aquest estudi i agafar allà una ratafia, però és que no hi ha ratafia, tenim el vermut. En fi, com sempre, avui doncs m'ajunto amb gent amb la que em mola xerrar, que en aquest cas doncs, són el Jonai Ramírez i el Joan Núñez. Benvinguts, guapos. Espera, que no us encés el micro, si no malament. Ara sí, ara. Hola. ¿Cueces o enriqueces? Com esteu, companys? Molt bé, aquí en una nova edició de la Xerrameca, Venim xerramecs avui, Us agrada, Us agrada venir a la Xerrameca, Avui venim xerramecs. No És dieu que que mola no, molt. perquè és així. La xerra i la meca. Són dues coses. coses que m'agraden molt. Avui ja hem passat l'umbral, del primer programa, doncs avui, en diferència amb l'última vegada que veu venir, doncs si cal, podem extendre'ns una mica més, perquè el tema d'avui té bastanta miga. Vale. I avui parlarem d'un tema que tenim sempre ens acompanya, d'alguna manera, no hi ha dia que no fem ús d'aquest concepte, no? D'això del que parlarem, i crec que se n'ha parlat poc, sobretot en aquest context de merda, vull dir, en un context mèdic se n'ha parlat més, però no així, d'un diàleg tant de sobre la taula. Avui parlarem de les articulacions. Digues-li, mira. Les articulacions, què vol dir? Què vol dir això, les articulacions? Què vol dir? Doncs mira, què voleu que us digui? Jo vaig pensar, ostres, pensa en temes tan xorres o específics, no? O sigui, no és que sigui una tonteria de tema, però com que dius, què? Com que de les articulacions de la Xerrameca? Dic, segur que dona per xorrada, però a poc que m'he posat en una investigació que han sigut 5 minuts abans de començar el programa, he vist que té més xitxa del que pensem. Vale. Així que, doncs, benvinguts a la Xerrameca, al programa de les articulacions. I, doncs, res, per arrencar, simplement preguntar-vos una pregunta fàcil. Quina és la vostra articulació preferida? Moltes gràcies. Articular la pregunta. Aquesta era la pregunta i ara estem parlant de les nostres articulacions, les articulacions del cos humà. És anar al metge, És anar al metge i dir, tu com estàs? Quina és la vostra articulació preferida? I suposo que no val l'articulació del pensament. No, perquè això ja parlarem més tard. Vale. Ostres. Em pilla en fred, perquè mira que jo sabia que parlaríem d'aquest tema, però la veritat és que ara mateix... Espera, un moment, no, és que estic fent les coses molt malament. Què vols dir? Per què? Què vols dir? No, perquè jo vull explicar-vos què és una articulació, perquè potser hi ha gent que no ho sap. Bueno, potser hi ha gent que està dient, jo vull seguir escoltant, però no sé què és una articulació. Imagina't una persona que no té articulacions, tota recta. Un Playmobil, per exemple. Si hi ha un Playmobil aquí, què? No, però escolteu, per començar, podem parlar a l'articulació de 6 maneres diferents, inclús 7 maneres diferents. Vale? La primera seria l'articulació de l'anatomia animal, que és allà on entrem nosaltres, perquè per molt que siguem clarament l'espècie dominant, cosa que m'agradaria que així continués sent mentre jo visqui, que no un dia ens governis els mosquits o els saltamontes, imagina't. És que si els insectes fossin grans, cuidado, Clar, però no ho són, podem trepitjar-los. Sí, per això. Si fossin intel·ligents, seria més fotut. Sí. Bueno, el tema és que això, dins de l'anatomia animal entrem nosaltres, tenim l'anatomia vegetal. No, però un moment. Sí, dins de l'articulació, vale. Ara estava pensant, he buscat aquí en el diccionari.cat la informació... Per un moment, ojalà hagués buscat, té com la definició de vagina. I surt això. I surt l'articulació. Ai, perdoneu, que no esteu sortint aquí per la tele. Ara esteu sortint per la tele. Hola. Vale, a veure, llavors.
de les articulacions tenim les articulacions de l'anatomia animal, que la nostra, que ara entrarem, l'anatomia vegetal, de la construcció, de la fonètica o la fonologia, Vale. de la música, de la tecnologia i de l'elecció de denunciar en articles separats, articulació dels motius d'un recurs. És un propi article, Vale? Això ho estic llegint ara, no ho havia llegit El que abans. passa que entenc que les de, per exemple, l'anatomia i la construcció vindrien a ser com el mateix, no? Bueno, ho anirem descobrint. Vale. Anirem descobrint. Ara, a la part que ens toca, que és amb la que arrencarem, que és amb l'anatomia animal, que són les nostres articulacions. I doncs, la definició d'articulació és zona d'unió entre dues parts rígides d'un animal, ossos, artells, que els dona mobilitat. Doncs fins aquí la xerrameca d'avui. Adéu! Queda resolt el tema. Adéu, adéu. Petons i a tothom. petúnies! Fins la setmana que ve. No, home, no. No? No, que acabem d'arrencar el programa. No, Ui. s'ha desenfocat, això. Vale. Potser no, però hi ha molta gent que ja ha deixat d'escoltar. Ha quedat resolt el dubte? Han dit, ja m'he quedat, ja m'he està. quedat tranquil, ja està, ja puc anar, Clar, puc anar clar. a menjar un maxibon. Un maximon. Bueno, doncs partint d'aquesta petita definició, és veritat, entre parts rígides, clar, a la que una part ja no és rígida, Adéu. Ja no s'articula, clar. ja no s'articula, clar. Per exemple, Sí. el penis no té... O sigui, Bueno, No, el no- pots articular. ja, no? però es mou com ja estem començant molt tard. No, espera, no pots articular un penis. No, perquè pots. el propi bloc va en bloc. Vull dir, pot adquirir una rigidesa, no? Sí. Clar, Pot sí, adquirir-la. clar. Sí. De què esteu parlant? Dels cossos cavernosos. Clar, és que és un cos cavernós. Clar, Sí, exacte. I de fet, els testicles, com a tal, estan ingràvids, estan com suspesos. Jo crec que en tot el líquid. contrari d'ingràvid, perquè està tirant cap avall que no Sí. veas, no? No, però Te'n recordes sobretot a l'estiu, el programa anterior estaven com tu, suspesos. Però ja t'entenc, no? Els testicles no es poden articular. Diguéssim que tenen un caràcter flotant, no? Exacte. Però aquí no... Aquí, Clar, no hi ha No, però està bé parlar exactament el que no és, del que estem parlant per definició, no? Com Clar, necessites el negre per saber el que és el blanc, Clar, no? clar. Doncs molt bé. Per això tenim el Joan aquí. Clar, sí. Buscant l'error, no?, per saber on Clar. està el bé. Per això i per parar l'aire. Joan, tinc molt de calor. M'has parat l'aire condicionat, però tinc calor ara mateix. Només volia fer patir el Jonai, Hòstia, i falta una hora de programa. Vull que el veieu suar molt. Vols, jo crec que podem arribar a Esperem un un- consens, no? I esperem una mica després Esperem una mica, però a mi ja no us aviso m'importa que que... l'encengui, per Joder. això no, a mi no m'importa. Ja. Sí, no, Us el podeu Les encendre, meves articulacions Poseu estan d'acord. suant. Vale, és que el tema, fixa't que ja comencem, bueno, això és segell de la xerrameca, no? Però, clar, sense posar-nos falocentristes, però de sobte no és una pregunta tan fora de test, lo de, no? Si pots moure l'aparato reproductor masculino, Una mica sí, no? quan se li adquireix, quan es dota de rigidesa, hi ha un moviment, hi ha com, Clar, exacte. com Sí, un sí. cabeceo que tu li pots otorgar. Sí. Que a més és curiós, perquè no ho mous tampoc amb la naturalitat que mous l'altre cost, és com que donar una ordre conscient. Exacte. Sí. És enviar orden. És molt loco, és de les parts del cos més rares, o sigui, Sí. molt poques parts del cos tens com canviar-li com sang perquè de sobte es converteix en una altra cosa. O Un sigui, sistema sí, de propulsió hidràulica. clar, no et creix al cap de sobte ni un braç. No, Ja, no, de fet he sentit, ho vaig sentir això, que és com la part que té més diferència de tamany o alguna cosa així. Hi ha com una mena de rotllo del cos humà, és la part que creix més, una cosa així. Que hi ha més diferència d'un estat a un altre, saps? Home, clar. No hi ha cap altra part que creixi. Jo crec que el penis i la llengua, no estic convidant a unir aquestes dues imatges, però Articular-los. realment la llengua també és un múscul molt raro. Sí, sí. En comparació als altres. És el més fort, tinc entès. No sé si... Sí, això és de manera aïllada es veu que sí. així. Perquè quan, per exemple, el bíceps fa força i tal, però és una combinació d'altres músculs. Però la llengua per si sola sí que... Clar, i a més és més gran. Tu imagina't un bíceps fet de llengua. O al revés, no? Clau al revés. Imagina't-ho. És molt curiós. Agafant mancuernes, així, amb la llengua. És molt curiós perquè la llengua, encara que nosaltres només veiem la part aquesta que sobresurt, però la llengua és molt més llarga. I el penis també, es fica cap endins, sí. Bueno, És fascinant, oi? Sí. Llavors, vale, això és una incògnita que no sé, potser algun metge podria dir-nos sí que hi ha en el naixement, no? O sigui, no a la punta, sinó en el naixement de l'aparell reproductor i pixador masculí, que també és per pixar, no ens oblidem.
Potser sí que ens diuen que mèdicament no, sí, allà hi ha com una molt petita articulació que pots donar un cop per cabecear i lanzar el último espermatozoide per arriba, saps? Però jo crec que Jo sí. Sé, igual sí, Però si hi ha articulació jo crec que hi ha os, no? Pot ser? Si penses en... Clar, Ostres. no, perquè els insectes també tenen articulacions i no tenen ossos. Però estem parlant del cos humà, ara, de moment. Ja, però per la pròpia definició de... Bueno, si torno a la Clar, definició de diccionari.cat, jo us ho torno a repetir. Vale. Zona d'unió entre dues parts rígides d'un animal, que els dona mobilitat. Vale. Dues parts rígides d'un animal. Vale. Sí, que nosaltres tinguem ossos amb les articulacions, té sentit, ja està bé, però no vol dir que això, els insectes no tinguin articulacions i no els hi facin falta els ossos. Sí, sí. Però són parts rígides. És exoesqueleto. No deixa de ser un esqueleto. Clar. Tècnicament sí. Vale, llavors ara, deixant de banda aquest, articulació preferida. Jo vaig a dir la columna vertebral. La columna vertebral és sí. una articulació com, diguéssim, Sí. molt elaborada, no? Amb molts punts. Sí. És molt elaborada i sembla com molt... O sigui, és bastant limitada, perquè tampoc... Bueno, és limitada, sí. Però una cosa, és una articulació o són moltes articulacions posades en fila? Que no sé què es considera, jo diria que moltes, no? Moltes molt Sí, petites, perquè no? cada vèrtebra, o sigui, és independent, en principi, encara que ja estan unides totes. I jo vaig, fa poc, després d'uns quants anys donant classe i tal, i et penses que ho saps tot, però llavors em vaig trobar una col·lega de l'escola que em va dir, es que los actores, diu, ¿cómo me cuesta enseñarle a los alumnos a mover la columna? I vaig pensar, hòstia, és veritat, realment vaig parar a pensar i de cop em va fer com el clic de quan estem a la impro, una de les coses que transforma més els teus personatges és moure la columna. Sí, saps? O sigui, totalment. Un personatge que fa així amb la columna és un altre i quan fas així, no, la columna dona molts personatges. A més no només es divideix entre corbada i recta, sinó que li pots donar molts matisos a cadascuna de les curvatures en de diferent direcció de la anomenada curvatura. Que bé parlo, no? És increïble. Ostres! Articules molt bé. Com articula la boca, Tio, no para d'articular. La columna mola. I tu, Joan, quina seria la teva articulació Ostres! preferida? Doncs jo vinc del comercialisme de les articulacions, no? La més, jo crec, La més comercial. La més comercial de totes, la més coneguda, perquè també jo que sóc un gran esportista d'èlit, no? M'agrada molt aixecar-me del vàter. Sí. Els genolls. Els genolls, Per mi és a més una articulació espectacular perquè dona la sensació de que pot ser com molt dèbil, entre cometes, no? De que si fas esforços és molt fàcil que poder et puguis trencar la cama, el genoll... Sí, està clar que jo sempre he pensat que el genoll hi ha com un error de disseny, mai es cura bé del tot, està com superexposat, no? I llavors jo veig moltes coses en contra, per tant, m'interessa la teva defensa cap al genoll. Però sí que és cert que jo crec que d'una manera molt... quan tens el genoll com molt fort, per dir d'alguna manera, o les articulacions les tens molt ben com preparades, les cames, o sigui, el genoll és una part superimportant. O sigui, et permet fer coses de superheroi, o sigui, de poder saltar des d'uns primer pis a acabar, i ja no és només com la duresa de la ròtula, no? O sigui, és l'articulació, la flexió. Com pots repartir la força, per exemple, quan caus d'algun lloc i caus a terra, el que et fa que no et rebentis les cames és aquesta genocitat, no? La genocitat, se li diu així, se li diu genocitat. Sí, la Són capacitat com de genollar, no? els amortiguadors del cos humà. Totalment. L'única cosa que he de dir, que estic molt en contra, és que hauríem de tindre les ròtules del revés. Tu així com un ocell, no? Clar, sí, exacte. Sí. Però saps el que passa, no? Que en realitat el que tu veus d'això és el taló dels ocells. Ja. Allò és el peu, no? Allò tan llarg és el peu. No és el genoll. Sí, de fet, és més, crec que havia sentit que en alguns casos d'amputacions i coses així, el que es fa és com, a veure si ho explico bé això, com posar el taló, imagineu-vos el taló del peu, posar-lo a la ròtula, saps? Perquè es veu que l'articulació és molt semblant, sí. I llavors se li dona la volta i es posa aquí. I queda... Sí, es veu que sí, en sèrio. Perdona, t'estava buscant d'il·luminar una mica. El taló a la ròtula, com és això? Imagina tu, el taló del peu, s'agafa el taló, imagina que et tallen per aquí, et tallen això, llavors no tens ròtula, llavors agafen el taló del peu, li donen la volta i el col·loquen aquí. Sí, com un genollet molt petitet. Això es veu que es fa, sí, perquè l'articulació es veu que és molt semblant. Els animals, de fet, funcionen així. No és una tonteria, No és una tonteria. Si t'hi fixes, o sigui, de les parts del cos que tenim, una de dues. O bé podries utilitzar el colze, i el colze tampoc, depèn com, no és igual que la ròtula, i pensa que el taló, com a tal,
és una de les parts més dures que tenim del cos i que... El taló com a tal, I que està en contacte amb tota la força del teu cos cap a terra. O sigui, Que aguantes el dia allà. Pam, pam. rebentar-te el taló és molt difícil, Molt difícil, molt complicat. M'ho va dir algú. Ja, clar, és que és com una bola allà, una bola... Roma. Potent, molt Roma, sí. I tornant al genoll, clar, sí que és veritat que jo m'he quedat, he anat forjant amb el temps, suposo que és la precipitació cap als 40 anys, que ja tinc 36, llavors ja comences a... I jo intento anticipar-me les coses, no? De dir, per exemple, l'altre dia amb el Jonai vam estar a la festa d'aniversari / Rebella de Sant Joan de Gran Jaumet, i llavors ens vam codejar amb gent de 50 anys i ens ho vam passar molt bé. Sí. I vaig pensar, bueno, mira, doncs, anem a abraçar això, no? Anem a dir... I érem els joves, allà. I érem els joves, el qual va ser un banyito de joventut que va estar bé. Però total, que amb aquest concepte que tinc jo d'intentar abraçar les coses abans de que arribin para que no me pillen de sopetón, per evitar les crisis de les edades, llavors jo com que li he pillat mania als genolls. Mira que tampoc tinc problema de genoll jo ni res, però penso, que mal dissenyat. Però després és com una articulació potent de boom, del te meto el rodillazo, molt... Jo crec que al final al centre, que després ja parlarem de la cadera, o d'aquella zona, no? Que allà és com que està enmig i hi ha com una centralita del poder físico que Sí. situa allà, però traient això és bastant protagonista el genoll, no? Home. D'alguna manera, per fotre un salt, Per per fer una patada... Sobretot pel tema també de supervivència, o sigui, per córrer, per saltar... Córrer, sí. Jo aquí, salts, patades, molt flipat, Però per mi és com això, o sigui, el poder caure dempeus i que no se't trenquis les cames i sobretot això, a l'hora de nedar, per exemple, també, que és molt important. O sigui, hi ha una part també del genoll que és molt flexible, que és els tendons, que no sé ara exactament quins són, però que permeten fer com tu quan agafes un llapis, no? I fas això, el truco aquest d'agafar el llapis des d'un extrem... De bellugar-lo, no, des d'un extrem no, des de la meitat. Exacte. De fet, jo, això no sé si es captarà a càmera, però puc intentar-ho, a veure... Jo ja ho estava veient, només ara... Explica-ho, Jonai. Doncs... Això, o sigui, això ho fan les cames. Això, per exemple, quan nedem, ho fan les Però cames. sense efecte òptic, ho fan... Sí, realment. Ho fan de veritat. Ho fan de veritat. I això és un superpoder de dir, ostres, és que podem córrer, podem... Clar, evidentment no tenim aquesta cosa, aquest superpoder com tenen, per exemple, grans felins com és el gapard, el gaspard. M'hagués agradat moltíssim... El rei Gaspard. El El rei Gaspard és capaç de córrer a 100 km per hora per atrapar una presa. No, i per enviar els regals, no? De córrer I el molt. concepte de que el rei Gaspar sigui un gran felí, El rei blanc, el rei negre i un rei que té cara de gat, No sembla raro que siguin els reis d'Orient no hi hagi cap xino ni japonès? Hosti, sí que és veritat, És raro, no? Bueno, tècnicament el negre, en principi... El negre és tot, no? També és, No, és suposo que el rei ros era com d'Índia, no sé què diuen. Bueno, no sé. Diuen que... Vaig veure un documental d'aquests que tenen tant rigor de Canal Història que el cop més fort d'arts marcials, de totes les arts marcials que existeixen, més que una patada volada de Kung Fu i un hook de boxeig, és un rodillazo de Muay Thai. Total, que és el més fort que hi ha, que ho provaven a Cazadores de Mitos o no sé on, amb gelatina balística i ossos, i un expert de Muay Thai, un lluitador, li fotia un rodillazo d'aquests i trencava l'esternó. Sí, o sigui, sí. si t'agafa bé, és com... Bueno, I és que a més l'embestida, clar, una cama d'una persona ja forta, doblegada, és un bon tros de matèria, acabat amb una punta és una arma. os que és el genoll. I a part el genoll, no només de tota aquesta part anatòmica tan interessant que estem dient, sinó que també que té el simbolisme, no? De agenollar-se, pedir-se de rodilles, inclús per resar, o el gesto d'incar la rodilla, no? Com gest de subordinació, no? Total. Bueno, té també... No tinc més, vull dir, poso uns punts no. fer mal interessant, però... No sé si té molt més. Té molt mal curar, això sí, no? Sí que volia dir també una cosa que ha dit el Jonai, també, conjuntament amb el genoll, per exemple, el colze és molt bèstia, però... Bueno, el colze és el genoll del braç. Totalment. Sí. I de la mateixa manera igual de perillosa perquè el colze pot tallar. És molt heavy, pot tallar. O sigui, Com pot tallar? O sigui, per exemple, en les arts marcials... Pots trinxar l'ancià, així. Sí. Se'ns obrir una síndria perfecta, Però mira, també fixa't que el colze també té el seu... Igual només són colze i genolls. Potser després ho descobrirem més amb més articulacions, però també té hincar los codos, o codearse. Codearse, O hablar. Hablar por los codos. És veritat.
Estava pensant, heu vist un vídeo que hi ha, que ara és un clip curtet, que surt el Jordi Wild obrint una síndria amb els braços, així. No, És com, en quin moment va passar això? Cada cop que ho veig penso, què collons fa, tio? Bueno, És Jordi Wild. És Jordi Wild, sí. Que li doni la Que gana. és com espectacular i ridícul alhora. Diu, en quin moment de la teva vida ho fas, això? Bueno, en fi. No sé. Pues això que deia, que em sembla com fascinant, per exemple, com a les arts marcials, que sobretot a la MMA i aquestes coses que es rebenten per tot arreu, quan de sobte algú li fot un cop de colze a la cara d'algú, o sigui, té talls, o sigui, té un tall perfecte. Vale, ara Té t'entenc. un tall perfecte, no és un bony, no és un... O sigui, Clar. és un tall com un Bueno, clar, ganivet, és perquè molt heavy. concentra molt més la força, no? Suposo que és més petit i fa més... Clar, i evidentment també vas amb la velocitat, no? O sigui, la inèrcia que portes a l'hora de donar el cop també fa que, amb la fricció o el que sigui, pues, fa un tall, no ho sé. De fet, Muay Thai ve d'aquí, perquè fa talls. Sí, fa molt que és... Massa talls, no? Muay Thai. Sí, Muay Thai. Sí, és així. Teniu tota la raó, companys. Teniu tota la raó. I la teva articulació? Ara va, la meva articulació és el canell, ara continuarem parlant aquí a la Xerrameca, aquest programa d'estiu on escollim un tema, el tema que ens vingui de gust, el tema que ens roti o el que se m'acudeixi 5 minuts abans, que és el més comú, però serveix com a excusa per juntar-nos aquí, prendre un vermutillo, una ratafia, el que sigui, petar la xerrada, i avui estem parlant d'un tema tan polèmic com són les articulacions. Doncs, bueno, jo diria que a mi em semblen totes interessants, però, bueno, jo el canell, potser també per començar és el que tinc més a mà, no? Tinc més Literalment, a mà. sí. Sí, exacte. Sí, exacte. Més a El canell i les falanges és el que tens més a mà. més a prop de la meva centralita, del meu cap, on està el cervell, el veig més. I a part, clar, també com... Jo igual soc molt una mica gestual, no? Jo no sé, pel teatre, jo gesticulo molt amb les mans, no sé, és com que... sí, m'agrada. Jo crec que potser és l'articulació que més bellugo, podria ser, I a més està enganxada, clar, és el principi de tota una sèrie d'articulacions, perquè aquí tenim uns tentacles que ens surten dels braços, que es diuen dits, que estan enganxats a les mans, que aquí hi ha un pitote guapo. I llavors m'agrada així com a corte central de lo que són les mans i sí, em sembla una especificitat. I, bueno, per què no dir-ho, tots hem viscut una adolescència on els canells ens han fet passar moments boníssims i en quantitats ingestes. Ingestes o ingents, inclús. Ingents. Però de totes maneres, això sempre es diu, però, a veure, ara potser parlo de detalls una mica sòrdids. No, però estem parlant Està bé, d'articulacions, Vale. Vull dir, està bé. Però vull dir, quan un es masturba, perquè entenc que t'estaves referint Sí, a totes luces. Parlava de la masturbació. A la sí. masturbació. I escolta, tu vas explicant, i jo aprofito et poso tu la càmera per enxufar l'aire condicionat, que ara sí que estic molt d'acord. D'acord, vale. Quan un es masturba, i corregiu-me si m'equivoco, es parla molt de, el canell i tal, però, o sigui, realment, penseu, quan ho feu, o sigui, moveu exclusivament el canell així, o és tot el braç? Bueno, clar, jo crec que... El canell no entra. Depèn. Tens tota la raó, Jonai? Però jo... Jo crec que el canell No? li dona al joc final. Exacte. No? Hay como... Exacte. Jo crec que... Bueno, ja... És el pulido, diguéssim. Però Els acabats, no? Però al final potser és un tema més de colze, en el Sí, fons, és de colze. Clar. I he de dir, els dits també. Els dits també. Aquí No és el mateix així. Clar, o sigui... Ja. Si no, perquè si no series un Playmobil. Exacte. I bueno, les falanges, no? Es diuen, les falanges són les articulacions de cada dit, no? Sí. Sí. Està el nudillo, com es diu nudillo en català? Codillo. No, el nuset. El El nuset. roset. I les falanges. Llavors sí, clar, aquí hi ha... Aquella teca. Entre falanges i canell, doncs allà li das l'apurado, diguéssim, a l'acció onanista. Exacte. Però sí que és veritat que el motor, el relentí, o sigui, de poner primera o segunda Clar, i tal, és colze. És colze. Sí. I una mica d'ombro. Inclús ombro, sí, ombro també. Hòstia, moltes articulacions. Implica molta cosa, sí. Bueno, sí. Entenc que les noies, igual sí, que per una vagina sí que entra més potser el canell, no? Igual és una mica Potser sí que és més falange i més canell. més canell, sí. Sí, podria una dona podria no tenir
tenir colze i espatlla, sinó tenir un bloc recte que comenci tot aquí en el canell i jo crec que ja, més o menys, no? Es podria apanyar. Nosaltres ho més complicat. En canvi, nosaltres necessitaríem... Nosaltres potser hauríem de tirar de cadera bastant. Joder. No, jo crec que si et falta alguna articulació... O sigui, deixes això recte, no? I... Hòstia. Ai, per favor. Jo crec que totes són, d'alguna manera, podries acabar trobant la manera, no? Si et faltés alguna articulació, segur que trobes la manera. Jo he vist... Si d'alguna cosa som experts l'ésser humà, és en trobar la manera. Sí. Totalment. Jo he vist persones... O sigui, sabeu aquestes persones que no tenen braços ni cames i es maquillen, per exemple, amb la boca? Sí. És heavy metal, Ja, i ho fan, hòstia, sí. Es maquillen amb la boca? Sí, agafen un pinzell, no? I amb la boca o amb els... Si tenen, per exemple, un plec amb l'aixella o el que sigui, doncs s'ho fan. Sí. Jo vaig veure un vídeo... Però es maquillen a si mateix? Sí, jo ho he vist. Jo també ho he vist. Jo he vist una noia que es recolza, o sigui, no té ni braços ni cames, i llavors es recolzava, o sigui, agafava el pinzell i el posava com enganxat a la taula així, que s'apuntés a la cara i ella mateixa s'anava movent així. Ah, bueno, vale. Sí. O sigui... Poder ser és la mateixa que hem vist que abans de maquillar-se fa com una voltereta, una tombarella? No em sona això, però igual sí. És igual. Querer és poder. Bueno, però és que està clar que al final les articulacions, qualsevol articulació et dona un joc gairebé infinit, amb els seus límits, perquè no pots girar sobre si mateix, o sigui, no pots girar el cap com un mussol del tot, però hi dona una tridimensionalitat. Vull dir, jo el cap no només el puc girar sobre si mateix, sinó que, bueno, això, una tridimensionalitat. Sí, és que ja m'està explicant bé. I això, clar, dona possibilitats infinites que amb una miqueta d'imaginació i pràctica doncs podem fer moltes coses, no? Clar, Des de la masturbació a maquillar-nos sense braços. Escriure, també. Escriure, sí. La gent, per exemple, que fa... Sí, per cert, que jo al Canell se m'havia oblidat que també volia anar a l'escriptura i al dibuix, també, que és una... Bueno, i llançar maleficis i coses. Clar. Exacte, com No. Una abraçada, Harry. Clar, no, perquè de sobte m'he imaginat llançant un malefici sense canell. Sense canell és una merda. I vull dir, com ho fas amb el genoll, amb el colze? Amb un colze així, no s'entén tant que és un malefici. Ja. Inclús encara que es pogués, no em molaria gens. No. Gran part de la màgia és els que fan servir la vareta així. Hi ha molta articulació aquí. Hi ha una altra articulació que no hem parat de fer servir des que hem començat i que dona nom a aquest programa, que és la mandíbula, no? Xerrar. La mandíbula. Aquesta articulació d'aquí també és articular paraules. I aquí és on potser sí que té més a veure amb la següent semàntica de l'articulació, que és articular discursos i articular... Sí, m'agrada la idea, però vam parlar de la mandíbula. Fixa't que curiós, fixeu-vos que aquí la boca, els llavis, una part més tova, no són parts rígides, no? Doncs aquesta funda de carn que cobreix el crani, no? Que podríem dir-li cara, no? Sí? Una careta. Té una direcció, això que digui, L'estuig. Clar, això fa que quan parlem hi hagi com una cosa com fluida, la vocalització, no? Algo quasi com dibuixat per l'Estudio Ghibli, ¿vale? Però si tu li treus la cara, clar, l'articulació són dues parts, una unió entre dues parts rígides, o sigui, la mandíbula faria com... Alienígenes d'Artagnan. Molt ortopèdica, clar. es molleva així, i faria molta gràcia, però realment és el que està passant. Però de l'altra manera, si només fossis una massa de carn sense ossos, tampoc podries articular res. No, series una cosa, una pallaringa, així... O sigui, l'expressió cauria cap a l'altra banda. Per tant, fixa't que maco que l'expressió és, per una part, algo molt rígid, molt inflexible, invariable, que protegeix el cervell, i per l'altra banda, un pilot de carn mòbil, saps? Que per si sola no faria res, però que amb un os... I hi ha qui posa més carn en l'asador en una cosa que en una altra. M'explico. Tu pots parlar movent molt poca mandíbula i dir, buenas tardes, ¿qué tal? Buenísimo, ¿no? I de sobte vas dir, hola, com estamos? I de sobte tirar molt poc de sutilesa i moure molt, i batir la mandíbula, no? Clar. Bueno, cadascú... S'ha de trobar l'equilibri entre músculs i os. I tu de quién eres? La mandíbula, sí. I voleu que passem a altres tipus d'articulacions, però després podem tornar al cos humà també, una mica, o si voleu... Queden també tu portes una cadera, també. Clar. La cadera especial. Jo tinc una articulació artificial, sí. Això és fascinant, Això és fascinant. Que, mira, falla això, no passa res, serres.
poses un substitut i a funcionar. És increïble. Sí. Necessites uns mesos de recuperació, també et dic. Sí, però vull dir que allà no crec que sigui... Sí, jo tinc... Tu, Joan, que tu has jugat més a joguines, és que el Jonai, tu coneixies els Legos Bionicle. Sí, i tant. Sí, Que era la canya. Llavors, eren uns Legos que no era el típic Lego, era una mena de robots i tal que muntaves, però és que la gràcia és que eren molt articulats i llavors hi havia com una... Eren articulats i a vegades podies muntar-ho com volguessis, de manera lliure, o sigui, tenien les instruccions, però tu podies inventar-te coses, i eren articulacions que aguantaven bé, no era una cosa cutre, llavors hi havia com un... A veure si m'explico. Hi havia unes peces que acabaven amb una bola, amb una petita esfera, i les altres, doncs no sé, com amb una esfera inversa. Amb una esfera inversa que feia que rotés, no? Que tu, clac, encaixaves, no? Com una ròtula, no? Com... Sí, exacte. Exacte. I jo recordo molt de muntar això i tal, i que al final és exactament el que quan et tallen el cap del fèmur et posen una bola... O sigui, agafen aquestes dues peces de Lego que te l'instal·len una a la cadera i l'altra a l'os i encaixar i a funcionar. La mitja taronja li diuen també a la part inversa, li diuen així els metges a vegades. Ah, sí, a la mitja taronja. Sí, no és com una espècie mig col·loquial, però com que s'entén molt bé, no? Com una mena de mitja taronja inversa, foradada, diguéssim. I bueno, sí, és fascinant. De fet, no sé si hi ha gaires... Això amb el genoll no passa. Tu et poses una pròtesi de genoll i no funciona bé. Clar, però perquè segurament la cadera és l'única... Bueno, l'única, segurament no ho sé, algú que sàpiga més dirà, però... no, perquè de fet el canell també pot, clar. Vull dir que pot fer com, no 360 graus, però, saps? Però pot fer tot aquest recorregut, saps? Perquè el braç, en realitat, sí que té alguna de joc, però és perquè intervé l'ombro. Ja, però l'ombro també té aquest recorregut. L'ombro també, sí. L'ombro i la cadera segurament són els que poden rotar més, no? Cap aquí, no sé. I el peu també, no? O sigui, realment totes poden. Vale, ok. Menys genolls i les falanges, i la mandíbula. Genolls i colzes igual són més parejos, no? Clar, però hi ha com élites, no? Llavors, dins les articulacions hi ha les que poden rotar molt, 360, i les que només van en una direcció. Clar, sí, pot ser. Sí. Creus que entre elles hi ha com una jerarquia, no? Discrepàncies, no? O sigui, o elitismes. Són dos corrents polítiques. Però després les cervicals es consideraria una de les articulacions, diguéssim, però més a dalt de la que tu has escollit així en fila, que seria la columna vertebral. Sí, al final. És també molt precisa, perquè està aquí donant-li moviment a l'ordenador central, però a la vegada tu penseu que el coll està una mica com massa exposat o què? No podria tenir un bloc així, com una mena de papada enorme que ens cobrís una mica, que ens protegís, perquè clar, de sobte... Sí, però en realitat pensa que si tinguéssim això, després la següent part vulnerable seria una altra, no? Vull dir que igual, jo què sé, imagina't que tinguéssim aquí el cos fes com així, una cintureta, i el cor estigués aquí enmig. No penseu que el cor està molt exposat aquí dins aquesta cintura fastigosa que tenim al sofà? Jo el que penso del cor és una altra cosa, però això ho hauríem de parlar un dia que parlem d'òrgans del cos, però jo ja m'anticipo i que jo crec que hauríem de tenir dos cors, perquè això que sigui un òrgan tan vital i que només hi posis un, quan hi ha altres que poses dos i no són tan importants. Està molt protegit, costelles... Però posa'm dos, o posa'm el molt gran. Que ocupi tot sencer. Jo crec que hi ha animals que tenen dos cors, pot ser? Els pops. Sí, és veritat. Bueno, clar, el funcionament ha de ser molt diferent, que no sé. Perquè haurien d'estar compassats, llavors, saps? Perquè el ritme de la sang és un. És un sol motor. Que hi hagi un que estigui apagat. O que hi hagi dos sistemes circulatoris independents un de l'altre, saps? Com si haguessin dues autovies. Estaria molt èpic poder moure'l. Poder moure la consciència del cor, Això ho fa el Jake, no?, d'Hora d'Aventures. Ara me'l poso l'home, ara me'l poso el peu... Ah, vale, moure'l per dins, saps? Que deies com d'accelerar-lo... Però estaria bé que trigués una estona, saps? Que tu veus la gent concentrada fent com... I li parles amb algú i dius, espera, s'està movent el cor. I tardes com 10 minuts. Ostres, tinc una coneguda que té una cosa, no sé com es diu, no és una malaltia com a tal, però és una cosa molt estranya, i és que té els òrgans vitals intercanviats. Ah, sí? Diguéssim que és dislèxica de cos. Sí, o sigui, per exemple, el cor el té a l'altre costat. En sèrio, Sí, el pàncreas igual. O sigui, ha nascut, ella viu al món mirall, doncs. Sí, exacte. Té les dents de baix, les té a dalt. Els ulls els té canviats, també. Jo no ho sabrà mai, no? Però igual... No, igual queda així una mica estràbica. Potser els estràbics és que tenen els ulls canviats i ningú s'ho ha plantejat. Pot ser, no? És només desfer el nus i fer... Seria qüestió d'això. Hi ha una cosa interessant amb articulacions, sabeu allò de mover... Com ho puedes? O sigui, tu estens el braç i et poses la mà cap avall. Ara ho dic de memòria, això no sé si ho estic dient bé. Com pots aixecar la mà sense moure el canell? Saps? Home, doncs...
com és impossible. De les serres. No, però ja, ara no sé si ho diré bé, això. Ja, La gent que ho ha escoltat això, hi ha una manera, però crec que és... A veure, si podeu fer-ho... Això ja per la gent que ens Sí. estigui veient per al YouTube, aquí teniu la càmera... Perquè... Ara vaig aixecar la mà, vale? O sigui, vaig a fer aquest moviment, plam, sense moure el canell. Vale, un moment, que em trec jo d'aquí de la càmera, que si no, no se't veurà bé. Vale. Sense moure el canell, vale? Vale. El colze sí, el canell no, vale? Si jo faig així, ok? Vale, espera, t'estàs tapant. És que, clar, tu no veus la pantalla, vale? Aquí està la càmera. Sí, em veu? Mira, i aprofito... Joan, ja que estem, aquest micro, posa'l així més cap endavant, que mira, està una miqueta aquí al plano. Més, posa-la... A veure, és una merda el que vaig a fer, no cal tanta preparació. No, però és que ja feia temps que em molestava. Ah, Mira, si ho fas bé, hòstia. Vale, va. Jo estenc la mà. Estenc la mà cap endavant, fent en línia, en paral·lel amb el terra i mirant la palma hacia abajo, vale? Vigila amb l'angle, eh? Llavors, vaig a donar-li la volta a la mà, així, tal qual, però sense no moure el canell, ok? Fas així, d'acord? Dobles el braç cap endins, 90 graus, Vale. i l'aixeques amic. i el baixes. I llavors, tornes a fer així, i l'aixeques i el baixes. I la mà et queda al revés, i no he mogut el canell, és molt fort, això. Impressionant. És increïble. Amb tots vostès, el Mac Lari. Soc el Mac Lari. Doncs continuem aquí a la Xerrameca, el programa d'estiu de Ràdio Tordera que podeu escoltar doncs, tots els dimarts. Mira, jo ja no sé si és a les 5 o a les 6, però per la tarda sona la Xerrameca, vale? Vale. Perquè això ho gravem a part. I també doncs, cada setmana podeu trobar un nou programa al canal de YouTube Todo Cabe, i també ho podeu trobar a Spotify. M'imagino, ja us ho corroborarem, però mentre no digui el contrari, doncs busqueu Xerrameca, escrit amb A, que és molt important, que s'escrigui amb A, i ja està, busqueu i ho trobareu. I avui de la Xerrameca doncs, estem parlant d'un tema que està donant més de sí del que pensàvem, que són les articulacions, aquí amb el Jonai Ramírez i el Joan Núñez. Articuno. Bueno, doncs escolteu, abans de... Articuno, gran Pokémon, eh? Sí. Mejor persona. És un Pokémon, no? Todo articulado, sí. Articuno. Com us he dit, doncs, les articulacions... Articulació també pot ser una paraula polisèmica, encara que entenc que en el seu origen no és gratuït. No és com la vaca, per exemple. La vaca i la vaca. Vale. Això és una polisèmia... Bueno, tampoc és polisèmia, això. No. No. És de manera diferent. Sí, és B alta i B baixa. No, Per però això això dic no és com la vaca, perquè no és polisèmica, no?, en aquest cas. Polifònica, com es diu això? Polisèmica significa que Sí, pot haver una paraula amb significats Sí, diferents. però vaca i vaca, com són paraules? Són paraules... Polifòniques. Vale. Sí. Polideportives. Com el tono del mòbil. Llavors, abans de que passem a altres tipus d'articulacions que no siguin del cos, tot i que després podem tornar, això és la Xerrameca, ja sabem, això va així. Però no, que la cadera l'hem passat una mica per alt, que hem dit la pròtesi de cadera i tal, però insistir en això, no? Que jo tinc sentit que des de les arts marcials també, que el golpe, que la força, encara que donis un cop de puny o una patada o el que sigui, la força primària ve de la cadera, no? Sí. Totalment. És perquè és que és un os molt gordo, eh? Ja, És increïble. És perquè com dona una- la inèrcia a tot el cos. Jo vaig al fitboxing i m'insisteixen molt que és el golpe, o sigui, el puny ve de la cadera, ha de venir de la cadera. I és veritat, i es nota molt, perquè a més és allò de que et surt la puntuació i tal, i quan conscientment hi poses cadera, fas més puntuació, perquè va tot el cos. Si només vas al braç, és només al braç. Però quan empenys amb la cadera és com, pam, va tot, Sí, saps? sí. El cop és molt més fort, sí. La cadera, quan fa aquesta torsió, sobretot el que acompanya és tot el cos. I aquesta força, quan s'uneix, al final, és, bueno, en aquest sentit de la lluita, és com... És la força de tot el cos, no és només el puny. I de fet a teatre ens feia molt el tema d'abdominals, recordes? El timbal ens insistia molt abdominal perquè és d'on ve tota la força de tot el cos i per controlar-ho tot és abdominals. Sí, molt important. I jo, per acabar amb la cadera, doncs jo volia confessar-vos una cosa. Si no us sap greu que parli. Sí. Has portat la cadera que et van treure? L'he portat. No, ostres, això hagués molat, eh? Hòstia. Saps que em va donar vergonya, però volia dir, ostres, m'agradaria ho dic en sèrio, fer-me un caldo. En sèrio? Te l'haguessis begut, eh? Sí! Sí, per què no? Sí. No? Bueno, sí, no sé si et deixarien. O guardar-ho, ja, però bueno, en fi, després ja amb l'anestèsia i tot això. Després us explico l'altra cosa, després. Vale. Jo, clar, a mi em van operar ara fa 3 anys ja, o no sé si 4, però ja amb la tonteria ha passat temps, no? Però bueno, això és una cosa que jo tenia de petit, una cosa que es deia, una enfermedad estranya que es deia enfermedad de Pertex, mai ho he sabut pronunciar. De herpes. Perquè jo, la meva mare deia Pertes, però dic, a mi em sona que ho està pronunciant malament.
Llavors jo després vaig dir, jo deia enfermedad de Pértex, fins que un metge molts anys després va dir, ¿quieres decir enfermedad de Pertes? No? O sigui, heu vist la volta aquesta. Vale. No és això, no és el que vull explicar. Ostres, de Pertes. De enfermedad de Pertes. Això és el que m'ha passat al lavabo abans, bueno, en fi. Que, bueno, en fi, voleu que... No cal que ho expliquem. No, perquè no has articulat res. No cal que parlem entra. De pets amb cua, no cal que parlem. No cal que parlem que quasi et cagues a sobre. Molt bé. Molt bé. Bueno, doncs jo, allà, doncs això, se'm va consumir com el cap del fèmur, van passar coses. El tema. Jo quan era petit, clar, quan jo anava al metge i tal, era bastant petit, jo veia la radiografia... Jo vinculava, lògicament, la radiografia, no?, amb el que m'estava passant. Llavors, clar, es parlava d'enfermedad de Pertes, hi havia un mal que se'ns escapava, que no podíem decidir, que a mi m'estava atacant. Tampoc era un nen que estigués patint molt, vull dir, jo ho portava... Era un nen gras, amb ambicions de nen gras, i fer dibuixets i menjar ous Kinder, ¿vale? Però, clar, per mi, la imatge de la meva malaltia era aquella foto de la pròtesis de cadera, que consistia, tu el que veies era la cadera i les cametes que baixaven cap a baix. Clar, jo pensava que això era la imatge... La imatge... Això era el Pertes, era la enfermedad de Pertes. Era com una mena de monstre caparrut, amb unes cames que... voy a por ti, i tal. Llavors, jo pensava, Soy Pertes. Jo ho projectava d'aquesta manera. I ja està, aquí està fi de història. Vale, ok. Sí, us sembla trist? Per tant, Us sembla trist? tècnicament, fa 3 anys et van extirpar en Pertes. Sí, No em van estirpar el Pertes, em van estirpar la cadera. Sí, però bueno, però simbòlicament era el que te veig era allò. Clar, sí, tu vas acabar traient. eres Harry Potter amb Voldemort allà perseguint-te. Harry tota l'estona. Pertes. Harry Pertes. Harry Pertes i la cadera filosofal. Molt bé. Tu diries que volies afegir alguna cosa també de sobre articulacions físiques. Bueno, sobre ossos. Es veu que tu pots anar... Això, jo vull dir-ho perquè no estic segur que sigui correcte, però m'han dit que sí, que tu pots anar a qualsevol cementiri, a un ossario, i si tenen cranis, pots demanar que te'n donguin un. Què dius? Que això es pot fer, sí. Però això és un luxe. Sí, és que ara mateix, clar, el tema és, jo m'imagino que hi ha molts cementiris actualment que si hi ha molta gent i hi ha ossos que tenen més de 100 anys, que ningú els ha reclamat, etc, entenc que fan, jo què sé, fan el polvo, el que sigui, fan abono, o comparteixen altres coses. Però si hi ha cranis i tu pilles que hi ha un moment que tenen un crani que tenen més de 100 no sé quants anys, que ningú de la família l'ha reclamat i que fa diverses generacions que hi ha d'això, que tu pots demanar que te'l donguin, el que passa que no te'l donen net. I tu l'has de rentar a casa, l'has de bullir a casa, l'has d'esterilitzar i tal, i és el que fa molta pudor i és fastigós. Però es pot fer. Et veu que sí, tio, et veu que t'ho donen. Nen, què fas? Estic bullint un caldo. M'ho han dit, i no sé, jo... M'agradaria provar-ho, perquè es pot tenir un crani a casa. Em sembla molt heavy com gent que segurament, m'imagino que pots utilitzar-ho com per coses d'anatomia, estudis o el que tu vulguis, no? Però el fet d'anar com buscant un cementiri algú que no hagi reclamat aquell crani, clar. Una rata de biblioteca allà buscant com Joseph Levitt de no sé on, no l'han reclamat, mira. Això passa molt, hi ha molts nichos d'aquests que la família deixa de pagar, s'acaba el linaje, el que sigui, esperen uns anys i hi ha un moment que diu, bueno, pues hay que sacar-lo d'aquí, perquè ja ningú... Sí, aquesta és l'autèntica mort, Ja. Tothom t'oblida del tot. Ningú passa de l'eternitat, al final. Clar. Sí, al final... Pues amb això hi ha ossos que si pilles entre que l'han tret del nicho i encara no han destruït el crani, pues te'l poden donar, perquè ja és un resto que no pertany a ningú i, saps? Jo no sé si és veritat, però... Quin crani reclamaríeu vosaltres de qualsevol persona que us vingui? Home, però és que en el moment que és d'alguna persona no crec que puguis demanar. Clar, no sé. Aquest és el tema, de ser anònim. Lo que passa que després... Però la pregunta és interessant. Si coneixes algú que sap així d'ossos i tal, pues igual et podria dir, pues és d'una mujer de tal edat, no sé, et podria donar detalls, clar. Com se llama? Clar, què preferiríeu tenir a la vostra tauleta? El crani d'un amic o d'un enemic? Ja. Ostres, jo crec que tindre el d'un enemic sí que et dona com això de poder vèncer, no? Però també hi ha aquesta cosa com de rencor, de venjança que t'acompanya, no? Sí, la venganza nunca es buena, mata el alma i la envenena. Exacte. I jo crec que tindre lo d'un amic és com, bueno, mira, deixar els calçotets al crani d'un col·lega... Sí, jo crec que sí. Jo crec que això és honor, és bé. Sí, perquè l'enemic el tindria sempre allà, saps? I què et donaria? El rotllo... L'alma oscura de dir... Sí, de l'odaries, així de l'odi i tal, sí. I d'un amic, doncs, així com de cendrer, no? Sí, clar, exacte. Apagar-li cigarros així al cap. Podries agafar el crani i fer-li així, saps allò que fan els abussones? Ostres, és un crani, Molt bé, doncs, bueno, Déu-n'hi-do,
cosetes hem articulat. Que mare meva. Vinga, va, anem a seguir amb el tema de les articulacions, però anem a fugir una estona de les articulacions animals, que ojo que de les articulacions animals no hem parlat dels insectes o articulacions rares, però bueno, si tenim temps tornarem. Us dono a escollir entre l'anatomia, o sigui, les articulacions de l'anatomia vegetal, de la construcció o de la fonètica o fonologia, o de la música, de la tecnologia o bueno, dels actes de denunciar articles, o sigui, dels articles i tot això, que podria anar amb la fonètica, però no és exactament el mateix, tot i que podríem agrupar-lo, no? Què us mola? Us ho torno a llegir o què? Fixeu-vos que jo arranco com molt endreçadament i me'n vaig atropellant a mi mateix. M'interrompeixo a mi mateix. Jo segueixo pensant que tant les vegetals com les de construcció i tal tenen com molt a veure amb el que acabem de dir. Bueno, o sigui, és que no sé, la definició és la mateixa, no? Bueno, però és que, per exemple, mira, en el vegetal, diu, anatomia vegetal, nus ben diferenciat que separa dos segments d'un òrgan vegetal. O sigui, realment, aquí en el vegetal no és tant que otorgui una mobilitat, sinó que va creixent. O sigui, imagineu-vos que tu creixes d'una manera vegetal. O sigui, que de sobte del braç, el braç et va fent llarg i surt un altre colze on apareix un altre avantbraç amb una altra mà, no? Llavors es va com multiplicant, no? Que no llavors, aquí és diferent, no? Perquè són com ramificacions, allà on està el nus, seria l'articulació de la planta, entenc. I que no és de la tija, o no ve de la tija l'articulació. Sí, clar. Sí, perquè la tija és el que hi ha després de l'arrel, diguéssim, no? I d'allà... Clar, això no especifica, perquè també poden ser articulacions de les arrels, es consideren articulacions. Bueno... Clar, perquè les arrels vendrien a ser com la llengua, no? Saps què vull dir? Com que va creixent però no articula res, vull dir... Bueno, separa dos seccions d'un òrgan vegetal. Clar, això com ens ho... Clar, segons l'espècie, doncs, igual els cactus, per exemple, igual no és tija concretament, però apareix un nou, com un fill, no? Un mamón, que se li diu, no? Se li diu així o què? Un mamón, no? No és això? No ho sé. Sí, quan apareix una, saps? Se li diu així. Però per què se li diu així? Perquè mama del tronco principal. Però... Crec que sí. De mamón, però com abarcar molt, la boca se t'omple molt, mamón. Mamón. I no d'insult, sinó de mamar, mamón. Sí, es usted un mamón. Es usted un mamón, hijo. Dice una madre, ¿no? Sí, al hijo. Al hijo. Al bebé gordo, no? Mamón. Clar, bueno, llavors, ostres, però imagineu-vos, no? Com seria... Si us expandíssiu les articulacions com un vegetal, ara fent un còmput, així, és molt conceptual aquesta pregunta, fent un còmput global de l'edat que teniu i una miqueta, igual, d'alguna manera, los logros conseguidos o el que heu adquirit o après per al camí, com seria el vostre cos? O sigui, com de gran seria, saps? O sigui, vull dir, quantes branques de braços i cames tindríeu? Podrien haver diversos caps, inclús, vull dir, una cosa fastigosa. Jo crec que portaria 5 anys... Vull que ens imaginem d'una manera, encara que d'una manera no Cronenberg, ¿vale? No com una mena de monstre de pell, que s'acosta molt, és molt inevitable, però que de sobte hi hagi com una harmonia que creix, saps, com una flor, i nosaltres ens anem allà multiplicant. És molt poc radiofònic o potser la gent està flipant a casa? No, si ho descrivim... Estem dins. Tu tens clar, Joan. Jo tinc molt clar, Com series ara? Jo crec que, o sigui, per la sort de ser com molt elàstic i aquesta cosa de fer molt esport i no sé què, no sé quantos, tindria com moltes ramificacions a partir com del tronc superior, jo crec, i com i molt finetes en el sentit que pots com apurar llocs molt estrets i coses per l'estil, i després tota la part de sota com molt més llafiscós, o sigui, com molt adaptable. Com un nenúfar, no? Sí, exacte. Una cosa flotant, no? O sigui, una mena de natilla, però que també sura, no? O sigui, molt adaptable. Jo crec que seria la paraula molt adaptable, però un color molt adaptable, però que de sobte si el transplantes el que sigui, o sigui, com que... O sigui, adaptable cap a dalt, però cap a baix no troba el seu centre, no? Clar, sempre està humit, sempre no acaba, no? I està com buscant, no? Des d'aquí, des de la xerrameca, recomanem que qui necessiti fer teràpia, que demani ajuda. Sí. Que truqui.
qui es senti com un nanúfer fastigós a trobar el seu centre, no? Sí, no, digueu coses boniques, no us digueu coses dolentes, que per això ja estan els amics. Som-hi. Jo crec que en Jonai... A veure, tu et veus a tu o no? Sí, però el que passa que m'és molt difícil no imaginar-me com algú molt Cronenberg o inclús Lovecraft, saps? O sigui, Ja. Sí, sí. Jo m'imagino una bèstia enorme, i m'imagino que des de faria ja 5 anys que comença a ser incòmode per mi. Inclús m'imagino que hi ha tantes ramificacions que apareixen coses noves que jo no m'esperava, coses que no són humanes, tentacles de cop, potes, com pòlipos, com una munió de pòlipos fastigosa que dius, això què és? Inclús parts que tenen com petits poders, com una mena de braç que té com electricitat al voltant, com moltes petites habilitats, saps? Que jo inclús desconeixia. Com que són... la navalla Leatherman, no? Una mica Leatherman, però molt fastigós. I això, i de cop hi ha algunes que de cop hi ha com una mà així que treu foc, que dius, què és aquesta habilitat que ni jo sabia que tenia, saps? Coses així, anirien apareixent, saps? Sí, he imaginat com amb molts braços molt gruixuts, però per l'esquena, per tot arreu, que treballa, que fa coses, saps? I que és molt robust, saps? Jo de corteza gorda t'imaginava. Yeah. I això que deies que de sobte et surten coses que dius que són molt estranyes i que no t'esperes, m'imagino, teniu en ment les sabatilles del Milhouse, com són? Que són així com blaves. Vale, pues m'imagino que li surten com les dues potetes. Les dues potetes amb els turmells grocs i el Jonai com molt enfadat perquè no sap per què... Però bueno, estan allà. I a més no arriben al terra. Un tronc molt brutal amb moltes coses, però amb dues potetes. Dues potetes que són sabates, amb les sabates. Sí, també m'encaixa que hi hagin parts dibuixades en un estil diferent. Saps? Això també, saps? Gent com... Hi ha parts molt realistes i parts com garabatos. Sí. Sí. Jo, no sé, igual seria com una mena d'arbre simple. Que sí que es pot com bellugar i planta, però de sobte... Ostres, de sobte com que potser alguna de les branques es subdivideix. O sigui, és com que hi ha molt niu d'esquirol. Saps? Què vol dir això? Hi ha com nius d'esquirol, i llavors com que s'obre i hi ha, jo què sé, trampes, o sigui, hi ha com un submón que aparentment és algo molt normal, però de sobte tiene mundo interior, saps? Hi hauria abelles, hi havia molta fauna, però que amb una certa harmonia, i a vegades... Inclús personetes petites vivint, també, gnomos. Sí, algo així. És una bona metàfora de l'anatomia i la biologia del ser humà. Nosaltres per dins, que estem fets de microorganismes, cèl·lules i coses així, som un parc d'atraccions de bactèries i coses que estan vivint allà les seves coses, i nosaltres no ens n'adonem. Clar. Estava pensant ara en les articulacions vegetals que són estem, que com deia la definició, espera que la torno a recuperar, nus ben diferenciat que separa segments d'un òrgan vegetal. O sigui, no sé si, per exemple, un cactus o jo què sé, o una rosa o qualsevol cosa que tingui espines, el propi naixement de l'espina ja compta com una articulació perquè és com un tros diferenciat entre el propi vegetal. No sé si va per aquí la cosa. Però no té mobilitat, no? O sigui... No, bueno, no ho sé, No, clar. Els vegetals no clar, però és que els vegetals tampoc necessiten mobilitat. Clar, no sé. No sé. La mobilitat del vegetal és anar creixent. Sí, clar. És la seva forma de moviment, i l'altre ja és un test, també una torratxa. Una torratxa? Com una torratxa és com una... És un test. Un tiesto, una maceta, és la màxima mobilitat que té una planta. Ja, però no per si sola. No, però bueno. I la planta carnívora, no? Seria l'única que encara es pot bellugar. Un test, una maceta seria l'equivalent a una cadira de rodes per l'humà. Sí. Perquè és mobilitat, però no per tu sol. Clar, llavors, s'imagina que li has de fer rehabilitació a la planta, no? L'obligues, no? El treus a passejar. Clar. I fas que es mogui les arrels, i fas com si fossin potetes. Vinga, Semi, espavili. Sabatetes de xarol. Sabatetes de xarol. Doncs molt bé. Anem a continuar amb diferents tipus d'articulacions. Vinga, doncs passem, si us sembla, doncs seguim aquí l'ordre de diccionari.cat, no? Anem a la construcció. Unió mòbil entre dos elements, peces o parts d'una estructura que pot transmetre esforços de tracció o compressió, però mai parells de torsió. Jo ho he entès perfectament. O sigui, una catapulta. Una catapulta seria com el clar exemple d'una articulació estructural, no? No ho tinc tan clar, perquè després tenim tecnologia, que si voleu, mira, vol que ho llegir la tecnologia i així diferenciem una cosa de l'altra o no? Sí. Perquè tecnologia diu
unió mòbil entre dues peces que permet un desplaçament angular recíproc, la transmissió d'esforços d'atracció o compressió, però mai parells de torsió. És pràcticament la mateixa definició, per altra banda. Articulació de ròtura, per exemple, que jo crec que una catapulta és això, és una tecnologia aplicada que utilitza aquesta articulació per la seva funció, per la que ha sigut dissenyada, i en canvi la construcció doncs és diferent. Vale. Però, M'he gastat totes les paraules en l'altre. Sí, clar, s'han gastat, però... Diu, és una altra definició, però ja hem gastat les paraules. Bueno, doncs pon-la igual. Jo crec que una bisagra, per exemple, una frontissa és una articulació, o què? A l'obrir una porta? Sí. Estàs articulant un moviment? Sí. Estem ara fent aigües, us adoneu. Sí, no? clar, és que aquí... Clar, No, però bueno, sí, estem en lo mismo. open your mind, sí, articulacions a la vida, no? Per exemple, doncs mira, aquí, ara la càmera... sí, mira, aquí sí que es veu, no? Doncs això és un peu de micro articulat, per exemple. Dues parts rígides articulades. Sí, però això seria tecnologia, articulació tecnològica. Sí. Clar. És una mica el mateix, llavors, a la construcció, també. Sí. És que jo crec que una menja de l'altra, també. O sigui, al final, en quina part es diferencien? Aquesta també menja de l'anatòmica. No? Clar, Vull dir, és sí, el mateix, sí, clar. és el mateix. Bueno, sí, és que primer, clar, normalment per construir qualsevol cosa ara ja estem molt acostumats perquè vivim rodejats de tecnologia, però l'inspiració és la pròpia naturalesa. Això. Sí, de fet, en la robòtica s'inspiren en moviments d'artistes de circ i coses així, no? que dominen perfectament. Els robots aquests que els empenyen i fan com clac, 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 i es tornen a posar rectes, es mouen com un humà, i les articulacions estan ben pensades per equilibrar les forces. Bueno, i també inclús els moviments així, bueno, ara estic dient tai chi per dir alguna cosa, o kung fu o el que sigui, que es basa, no? El moviment de la grulla. Bueno, no sé què, llavors com que això imita l'harmonia i fisicitat d'un animal per tot això, no? Molt interessant, no? Els moviments sexuals. Sí, però per aquí, en què t'inspiro que fas la grulla quan estàs follant, A mi la cigüeña! Nena, esto es la grulla. El cuc, mira, vols que t'ensenyi el cuc de seda? El dutrío. El alicueca, no. Bueno, doncs sí, no sé, se us acudeix així com elements tecnològics de construcció, una grua, per exemple, no? L'articulació És enorme, brutal, sí. Quina és l'articulació més gran que existeix? Que fa molta gràcia una grua. És com algo que és pensar a lo grande. A lo grande, però d'una manera molt bàsica, també, no? Sí. Perquè al final... Sabeu que jo, i crec que ho he explicat en algun programa de Ràdio Tordera, jo vaig pujar dalt de tota una grua, no ara? Ostres! Ens vam colar unes obres. Què dius? Tu vas... Sí, allà a Torelló, i crec que tenia 16 anys jo. Ens vam colar unes obres que no estaven gaire vigilades i vam pujar fins a dalt de tot. Que no la cabina, o sigui, la part... A dalt. Vam posar fins a dalt de tot i feia molta por, perquè tu la veus molt rígida, però quan estàs allà té una petita torsió que a més alçada s'accentua. I quan estàs a dalt, la grua fa així, es mou. Sí. Es mou, tio. I si fa una por, no sé com vaig poder, tio. De veritat, ara mateix... És una d'aquestes coses que ara no faries No, mai. no. Qui éreu? Qui anàveu? Crec que érem 3 o 4, érem companys del poble, que ja no veig. Vale, però no era l'Uri i tots aquests. No, era abans això, abans ells. Sí, molt boig. O sigui, i a més, per sort, hi ha com tram d'escala, com un rellano, pares, tram d'escala, rellano, tram. Però a la part final ja no hi ha rellanos. La part final és com puges, potser 2 pisos, pam, una escala. I quan estava de tot, dic, mare de Déu. Inclús un d'ells va caminar per la part horitzontal de la grua. Jo ja no em vaig atrevir aquí, però ell va caminar per allà, va avançar un tros, tio. Molt fort. No sé com va poder, tio. Però Quina por. Molta por. Però sí, aquesta és una bona articulació. Sí, una gran articulació. Sí, m'he vist de les més grans que se m'ha... Bueno, un pont elevadís també, ojo articulació. Hòstia, o una bomba d'aquestes de petroli, saps allò? Sí, ostres, mola, eh? S'han perdut aquestes... A mi m'agradaria anar a fregar els plats amb una font d'aquestes de bombeo. Ostres. Sí. Bueno, clarament a nivell tecnològic estem molt menys en contacte amb les articulacions i se'ns cala el motor. Sí. No sabem què collons dir. No estava preparat. El meu cervell s'està exprimint, està articulant. Està articulant. Doncs encara falta una altra articulació que és la dels discursos i tampoc veig molt la llum, aquí. No, és que ja serien com menciones... Menciones honoríficas, no? Sí. S'ha de saber quan el programa s'està morint, també. Quan està el pescau vendido, jo crec que és pescau vendido. No sabem articular. I quin millor final o no arribem al final? Així abruptament no. Vale, no sé. Que el tema no doni més de versí, no vol dir... Abruptament no, però
Però bueno, però fa olor. Vale. Fa olor. Sí. Això fa olor. No, però, per exemple, jolín, no? Clar, perquè, a veure, l'articulació, articular un discurs és una... O sigui, tu pots fer ús de les teves articulacions per donar una patada de Muay Thai, però, ostres, saber articular un discurs, un missatge, algú per convèncer l'altre, això és una eina molt potent. Perquè... Sí, a mi em poses a l'edat medieval o al paleolítico i, clar, jo no sobrevisc articulant discursos. Bueno, Però ara, com que la violència està mal vista, cosa que em sembla molt bé, perquè sóc un covard i em fa molta por l'espectre del dolor físic, doncs, escolta, és un poder bastant interessant. No sé què en penseu. Sí, pels grecs també ho eren, no? Els grecs eren els primers que feien totalment. No es va inventar ahir. No. Diplomàcia. Sí, com es deia allò, dictatio e dubitatio, que els articulars discursos davant de tothom, la dialèctica, saps? Era important, l'oratòria, saps? I és veritat que pel mundo anglosajón, el rotllo de saber articular bé un discurs i tal, i parlar, ha sigut molt important, i es feien els grups de debate i tal, i aquí això no ha passat tant, almenys als instituts, o sigui, aquí és impensable que hi hagi un institut amb grup de debate, però és molt important saber defensar un discurs, perquè Totalment. això ho vaig llegir un llibre que es diu, que es recomano des d'aquí, que és La mente de los justos, de Jonathan Haidt, que és un tio que és antropòleg i tal, i diu, el cervell humà s'assembla més a un advocat que a un científic, perquè un científic busca la veritat de les coses i punt, no? Aquesta és la veritat i ja està. Però un advocat negocia amb la veritat. Per tant, el cervell humà és capaç de, tot i saber que no creu del tot en una cosa, articular un discurs al voltant d'aquella cosa que no acaba de creure del tot, saps? I volem creure la gent. A vegades creiem en les coses perquè volem creure, no perquè siguin veritat i aquestes coses. Bueno, quantes vegades s'han articulat discursos que poder no són del tot correctes, no? O defensant una postura com molt equivocada envers una altra cosa i acaba guanyant per aquesta pròpia articulació, no? O sigui, aquesta posta en escena, aquesta interpretació, el com ho dius i com ho fas, no? El segle XX és un gran exemple d'això i de fet, jo sempre faig referència als guàrdies d'Auschwitz, saps? O sigui, xavals de 20 anys que potser no creien en això, però que allà van estar participant en el pitjor que ha passat al segle XX i eren xavals que, bueno, els hi van vendre bé les coses, un discurso bien articulado, saps? Hòstia, però... No, bueno, mira... No, aquí entren moltes coses en joc, perquè si estem parlant de nazisme, no passa res. Bueno, però el malo del siglo XX. Una cosa era que sí que és veritat que diuen que Hitler sonava millor en directe que escrit. Que aquí era no només el discurs articulado, sinó el carisma que ell hi posava a l'hora de defensar el seu discurs. I, per altra banda, que sí, que vull dir, entenem i estem parlant precisament d'això, que un article, que un discurs estigui ben articulat no vol dir que sigui moralment correcte. Totalment. Igual jo puc crear una màquina perfecta per fondre tots els òrgans del teu cos i, ostres, està molt ben dissenyada, però és horrible, però està molt ben dissenyada. Sí, no, però a part els soldats nazis juvenils que estaven allà, que també era una mica perquè tocava, no? Vull dir, sí, clar. t'ha tocado i no t'ho planteges tant, i més si estàs en el bàndol guanyador. També t'he de dir, a mi... Bueno, fins que ja però estic segur que anys més tard ells mateixos van dir, Déu meu, saps? Sí, què collons he fet? Sí, bueno, i el que estigués a prop allà en el camp, allà no crec que anys més tard, sinó encara que anés a dormir calladet, diria, no crec que dormissin tranquils del tot, no? Però jo crec que som capaços de caure en coses horribles i no donar-nos al moment. Bueno, ja, aquí tenim la gran pel·lícula actual, que és La zona d'interès, que parla precisament d'això, de veure la vida d'un oficial, crec, un oficial nazi allà, pegado al muro, i veure una vida completament normal, i de fons estan allà, el fum, els crits, està molt bé. És molt bèstia, perquè jo vaig estar fa relativament poc a Berlín i vaig estar en un camp de concentració, va agafar una mala hòstia increïble de dir, ostres, els alemanys són imbècils. Amb tot el respecte i l'amor als alemanys, que són persones maques, i no perquè els seus antecessors van fer coses. Però va ser molt loco perquè hi havia cases, hi havia penya que dormia al costat. O sigui, cases senceres que estaven al costat del camp de concentració i em volava com el cervell de dir, ostres, com poden estar aquí? I a més, sabeu el candelabro aquest que és típic dels jueus i tal? Menorà. Sí, doncs cases molt familiars, molt no sé què, i era, mare de Déu, que igual vivia aquí al costat amb tota aquesta podredumbra. Però ara diem això, encara que no sigui el mateix, també vas per Barcelona i veus gent dormint en un caixer
i pots veure misèria i tal, i dius, bueno, jo és que arribo tard. Clar. Sí. No, Inside no, Out 2. i això- I és així, és així. Això serà de les coses que estic segur que en un món del futur en què es vagin posant solucions, viuran, o sigui, miraran al passat i diran, hi havia gent que vivia en la pobresa i la gent passava com si res, tranquil·lament pel seu costat. Totalment. I gent amb deformitats i coses demanant al metro, i la gent com si res. O estaves tranquil·lament en una terrassa, et venien a demanar diners. O sigui, hi havia la gent convivia amb la pobresa, no? Això serà de les coses que la gent del futur dirà, però què feien, saps? O sigui, Però jo crec que portem convivint amb la pobresa des de fa molt de temps. O sigui, crec que des de... Sempre sí, bueno. Des de que som sérs humans. Sí, clar. Sí. jo crec que des de ja civilització, dins d'una ciutat conviuen això. Gent que té molt i gent que té res, això sí. També he de dir, una cosa que estàvem parlant abans de l'articulació del tema dels discursos i tal, a mi el Hitler no em semblava... Era ma mare a les 5 de la matinada amb un refredat que flipes i castigant-me perquè havia vingut borratxo, també t'ho dic. Per mi, suposo que al no ser jueu a l'Alemanya nazi, doncs suposo que és fàcil agafar aquesta distància, no? No, però vols dir que era com una senyora emprenyada una mica. Sí, Sí. Jo sempre que m'he imaginat el senyor Hitler, me l'imaginava amb un barnús. En Barnús, En Barnús. Sí, deu quedar bé, en sí. Barnús, sí. Sí. Fent galetes, no? Sí, traient galetes del forn. Esbàstiques, són esbàstiques ben cruixents. Les bàstiques perfectes, amb cintes de xocolata. Ostres. Molt bé. No, i ja està, per posar-li una miqueta al llaç això que parlàvem, que bueno, al final, jolín, és que és una història que és bastant recent, o sigui, sona com una cosa molt antiga, però hi ha gent viva que ha viscut això. Deien el de, ara no recordo el nom, però el de Carne Cruda, el noi que porta el programa de Carne Cruda, deia alguna cosa així, em sembla que en un tuit, llavors feia comparacions de coses que va passar quan va haver el alzamiento de Alemanya. Deia, tal país no hizo nada, tal país no hizo nada, no sé qué, no sé cuántos. Llavors parlava d'avui amb Palestina i Israel i diu, no sé què, no hacemos nada, no hace nada. Diu, no, era això, explicava primer de Palestina y deia, si la invasión de Polonia hubiera pasado hoy en día, nos estaría pareciendo bien. Ja, no? clar, D'alguna manera, al final, que és molt trist, no estic defensant tot el contrari, però bueno, és una mica així, no? Al final tenim aquesta habilitat de posar-nos aquí, això dels cavalls al costat dels ulls per no mirar el que ens... Si ho mirem 2 vegades ens fa mal i ens fa sentir responsables i tirem cap endavant. Clar, a més, com més va passant el temps, ho veus més de lluny, veus més el context, vas agafant perspectiva i tot perd una mica més de resolució i per tant és més fàcil dir esto es malo i esto es bueno, saps? Jo crec que passa una mica això, també. Quan entres als detalls i mires molt dins com estava aquella gent, te n'adones que és molt difícil adonar-te on està el punt de... No, a partir d'aquí ja és malo. Clar, però en quin moment passava això? És molt difícil adonar-te. I avui dia segueixen passant barbaritats, estic segur que la gent del futur dirà, Dios mío, ¿esto qué? I estem agafant també com una mena de tarannà de frivolitzar o de fer-nos com freds a l'hora d'això, de tallar en el cervell i no empatitzar amb les coses que passen, que fa por en el sentit d'això, no? De veure una persona que està al carrer i dius, ostres, és que tinc pressa, és que ara em porto suelt tu, és que... Qualsevol cosa com per aïllar-te de la realitat que està patint aquesta persona, que evidentment al final la societat també ens aboca una mica i evidentment és responsabilitat de cadascú, no? De fer-te càrrec. Sí que hi ha gent conscient d'això, no? Hi ha gent que lluita, però és veritat que és que al final no és una qüestió de que em vull aïllar d'això, sinó que tu tens la teva vida, és el que deia, que ve una persona a demanar-me €1, però jo estic anant al cine. I al final és que, clar, si jo m'hagués de preocupar per tothom, que això tindria una altra vida, jo, saps? I jo vull tenir la meva, i aquest és un dels grans problemes, que nadie quiere morir per salvar la humanitat. Perquè tens una vida que et pot aportar moltes coses, si haguessis de dedicar-la només a cuidar i tal, bueno, doncs tindries una altra vida. Per això jo crec que sí que és important que cadascú sàpiga quin és el seu marge d'acció, saps? I hi ha gent que té molts diners que ho diu, que jo faig com un cercle i dic en què puc ajudar i què aporto i tal. Jo, per exemple, pago a una associació, al Jardinet dels Gats. Pago... És tot el que jo puc aportar al món, però clar que sí. Faig un donatiu. Totalment. O sigui, jo, per exemple, els hi parlo a les formigues. Bueno, també, això està bueno, molt bé, Joan. No, però jo ho faig, és molt heavy el que faig, de veritat, ho he fet molt en sèrio. O
sigui, des d'una posició molt autoritària, perquè jo m'imagino com amb les formigues que són molt petitetes i jo tinc com la potestat... Em sembla que serà molt divertit el que diràs, però que no arregla res, Però bueno, endavant. No. Vull dir que semblava que era un acte solidari que... Bueno, que clar. no serà, no? Bueno, endavant. Perdona per anticipar-me. Jo, per exemple... Les teves jugades. Jo, per exemple, veig moltes vegades al bosc, no? Columnes de formigues. A mi em fascinen les formigues. Em semblen una eina cerebral, un conjunt, una columna, una família, no? Que se'n diria. Perfecte. I quan els hi veig que tenen com algun problema, de sobte, una columna que està com torçada o alguna cosa, les formigues quan perden la columna, i es perden, per dir-ho d'alguna manera, si no troben l'olor per les... No sé si és l'olor o és per les antenes, com el rastre, es perden i es moren directament. Llavors jo m'encarregava de buscar com les formigues que estaven com a fora de la columna i indicar-les cap a la columna general. Por favor, pase. Però vaig també agafar com un tarannà una mica fosc i vaig començar com a parlar-los. Però molt fort, dir-los, pues tu, fes això, fes no sé què, fes no sé quantos. Com agafant aquesta potestat, com de Déu omnipotent, de dir, us estic ajudant, Però un Déu molt malament, perquè vull dir, no t'entenien, segurament... Clar, jo m'imagino com... Quiero que sacrifiques a uno de tus 2 hijos. Un Déu que no li fan cas, no? Bueno, però una mica com Déu, no? També. Sí, clar. Déu seria una mica així al món, també, saps? Sí, suposo, però bueno, com a mínim parlava una miqueta el mateix idioma, no? Vull dir, ell es feia entendre, no? Però nosaltres, crec que nosaltres el que fem és interpretar, o sigui, o pensar el que Déu vol, però en realitat potser sí, Déu es deia, ¿qué coño hacéis? ¿Por qué hacéis? ¿Por qué coño sacáis el petróleo? ¿Sabes? Podria ser. Estàs dient que Déu sóc jo? Sí, jo crec que s'assembla molt. El que feies amb les formigues s'assembla molt, crec, a el que realment el Déu fa amb nosaltres al món. És possible. Intentar ajudar, però cabrejar-se i... Inundació, ara, que us den... Clar, a mi m'havia passat algun cop de dir, molt enfadat, no sé per què, de posar-los una branqueta a sobre. De dir, pues ara us foteu, ara us fico aquí a l'autopista. Tu t'has pensat que potser a una formiga que tu pensaves que estava desviada i la volies tornar... Perquè al principi tu eres un déu bo, no? Sí, clar, al principi anava així. Però potser aquesta formiga no era de la mateixa... Si no pertanyia així a aquesta fila, sinó que era perquè hi ha exploradores també, i vas dir, tu, aquí a la fila, no, por favor. Però estava a punt d'encontrar a mi hijo, deia ell, no? Però ho detectes ràpid perquè quan una formiga no és de la mateixa filera, columna, camada, el que vulguis... Colònia. La veu que com que pregunta, que treu un mapa... Sí, exacte. La fan fora directament. La maten. Les colònies són... O se la rebenten o també se'n van. Una mateixa colònia són totes germanes. Exacte. Sí. Bueno, com casa meva, que som molt... Sí, és una colònia, sí. Sí. Recovecos i tal. Sí. Pel que sigui gent espollada, com... Una habitació plena d'ous. Ostres, això em fa molt de fàstic de les aranyes, que posin ous al sostre o a les cantonades. Però tu tens un problema amb les formes, amb les rodones petites, no? Sí, però, o sigui, hola, bona tarda, no em direu que l'aranya, Spider. Sí, l'Spider. Hi ha una cosa que vull treure'm de sobre per si algú està mirant això per YouTube. És que m'havia posat la meva càmera i hi ha hagut com diversos moments que estava esperant un silenci per canviar la música. Llavors hi ha hagut un moment, mentre vosaltres parlàveu, d'un plano meu fent com... Ah, sí, Sí, com... que voy, vale, que sabíeu que... El mago Popa. Estava donant un ictus, vale, perdona. Però, vale, pues avisa si vols un... Ja, és que ara he pensat com ho faré. Dic, quan hagi de fer això, us poso la vostra càmera, per tant, a mi no se'n veu, i llavors faig com un moment i ja canvi. Però això m'ho estic dient, és nota mental. Doncs prepara't, perquè ara prendrà Spider i jo crec que després ja... Vale. Bueno, he de dir, no us sembla que les aranyes és l'animal, l'insecte, com amb la forma més recambolesca i més estranya d'una vida que pugui haver a la Terra? O sigui, el més alienígena que poder existeix? O sigui, què és això de tindre... Jo crec que els escorpins i les mantis estan ahí. Els insectes, en general, són bastant alienígenes si els mires de ben a prop, no? Però sí, l'aranya aquesta amb un cul tan desproporcionat... Que és l'abdomen i, a més, que treu fil pel cul, i el fa ella. Ja, però almenys un escorpí em sembla més recambolesc encara, perquè té pinces, punxa, verí, moltes potes, saps? I són moltes coses diferents. Ja. És que punxes i cua amb... Sí. O sigui, és molt loco. Pinces i punxa, Sí. No, o sigui, és
com Mars. Ha vingut aquí al món... Que tens por, Sí, sí, saps? és És com un- tranquil, sí, saps? sí. És un gladiador encarnat Però què et passa, saps? No, és com, a veure, relájate, saps? Sí, perquè Les armes. fins a quin punt es pot considerar insecte? Perquè... No, és un aràcnid. Sí, És és un un aràcnid. aràcnid. Ah, perquè Els vuit escorpins, potes. sí, són 8. Sí. Però una aranya és un insecte, també. És un no? aràcnid, també, sí. Però és un... No, és un artròpodo. Els insectes són 6 potes. Exacte. Ah, jo Sí. pensava que si eren petits. Clar, i I si no, no, no. els, Ja eren- els miriàpodos... Ah, insectes Miriàpodes són sis més, potes. Sí. Els insectes són 6, però tots els coleòpters, tots els escarbats i tal. Independentment del seu tamany, eh? Les formigues també són 6, sí. Per exemple, per què un cranc no és un insecte? És un crustàceo, és diferent. Ja, però perquè estan al mar. No sé molt bé Sí, què però, d'això, perquè al final un escorpí també té el seu exoesquelet... A més, un cranc que són 8 potes, també, no? Sembla que són 8. Són 6... Sí, són 6 Sí, les cames que pinces. caminen i les pinces Clar. 2 més 8. Vols dir que no són 4 i 4 i pinces? 1, Jo 2, 3, diria que són 4, sis, però- 5, 6... Ostres, No, ja estava estic comptant i estava comptant 7. Que És una altra família. A la seva imaginació, eh? Clar, clar. D'un cranc que s'està imaginant ell. I m'estava imaginant, a més, un Pokémon. No m'estava imaginant un cranc real. Que té una pinça més gran que l'altra, que jo vaig trigar molt en adonar-me que hi havia un cranc que és així, realment. I pensava, no, com el de Pokémon! Clar, sí. Segur que a molta gent li ha passat això amb diferents Sí, amb molts Pokémons, clar. Clar, home, jo vaig Primer és veure- el Pokémon i després la realitat, saps? Molt fort, Clar, eh? Jo que vaig veure els geodudes, dic, clar, són pedres. Clar, quan vas veure una pedra amb el terra, conyo, Que a més, aquest Pokémon, si t'hi fixes, és una merda, perquè a la primera evolució té el poder de volar i els altres ja els I surten després la cames. perd. És com si pots volar, tio. però... Jo crec que és com llançar... Aquest Pokémon és llançar una pedra tota l'estona i està com flotant. Sí. És com una llicència de la fantasia, sobretot dels dibuixos animats, que hi ha com personatges que no és que volin, és que floten. No? Ja. Hi ha com un matís, Clar, clar. però bueno, estan com a la teva alçada, més o menys, però no poden volar, Sí, sí. marxar volant. Però mai s'explica i tu ho acceptes, eh? Sí, totalment. Totalment, sí. Doncs mireu, us he canviat una càmera, perquè vull dir que estic intentant fer un canvi. Digues-li-ho! Vinga, la xerrameca, programa d'estiu, aquí on patem la xerrada. Estem parlant de crancs, d'octòpods, ara de l'Holocaust, doncs estem parlant d'articulacions. Sí, perquè una cosa porta l'altra i això és la xerrameca. I la xerrameca d'avui, doncs, s'està acabant, poquet a poquet. Companys, us ho he passat bé o què? Molt. Molt bé. Jo he gaudit molt, Jo vull que vingueu més vegades, Vingueu més vegades. Ens hem passat allò més bé, hem cardat un vermut. Sí, un vermutet, per cortesia de Ràdio Tordera, que no us oblideu mai d'això, No, Ràdio mai, Tordera vol que estigueu molt a gust aquí. I d'aquí poc portarem 24 hores junts, tu i jo. Ostres, D'aquí una hora portem 24 hores junts. Déu-n'hi-do. Bueno, per sort ara ja dinarem alguna cosa i ja podem separar-nos, que tenim també la nostra vida per separar. Sí. Jo tinc una... No sé si podré dinar, perquè són les 2. Ostres. És una mica tard, Perquè per mi. tu- Jo hauria de tornar a saco, sí. Sí, hem d'anar corrents? Bueno, doncs marxarem corrents. Sí. Camoinis. Una pregunta. Digues. Es podria fer una xerrameca com amb llits? O sigui, com vale, un Una moment. tela inflable, aquí. Clar, com o sigui, com molt còmodes, però molt còmodes vull dir bueno, que hi ha una morrinya... No ho sé, Joan, no ho sé. Jo intentaré no molestar tampoc gaire a Ràdio Tordera, no venir a les pastilles, però bueno, jo què sé, podem rumiar-ho. No em sembla tan mala idea, estirats aquí mateix. Sí, aquí a terra. estira. Bueno, sí, jo què sé, fa il·lusió, doncs ja ho plantegem. Has de... O sigui, diguéssim que vols tenir les articulacions relaxades, no? Un petrificus totalus tota l'estona. Molt bé. Res, companys, doncs sí, ja veurem, ja anirem fent cosetes, que sí, esteu convidats a venir més vegades, ens ho he passat molt bé, i recordeu, doncs, escolteu, gràcies a les vostres articulacions podeu desplaçar-vos de manera bípeda a quatre potes, podeu girar-vos per mirar una cosa interessant, podeu practicar l'onanisme, gesticular, escriure, intentar llapar-vos el colze, quantes coses fan les articulacions per nosaltres i que poc estem agraïts. Avui demano des d'aquí a tota l'audiència de la xerrameca que a mida del que pugui, en medida de lo que pueda, faci un petó a totes les seves articulacions A totes, i als dels seus éssers estimats. El colze, sobretot, eh? Sí, fins la setmana que ve.